Això és l'Escaquiman. Podries dir el millor de la teva feina i el pitjor de la teva feina? El millor que diguis, uah, per això em llevo cada dia i dic, aquests moments, no sé, coneixes a gent que mola, no? O, no sé, quines coses... El millor de la meva feina és la gent que conec. Que sí, jo penso que ha de ser això també. Sense dubte. Per què? Sense dubte. Perquè tens accés a llocs on poder ni se t'havien acudit mai. Jo aquest any passat, per exemple, que anava buscant una mica, bueno, aquests anys passats, busques festes, botigues noves que s'estan obrint, gent que té idees novedoses i que ha obert una botiga, no, que ara, per exemple, fa uns mesos va obrir una noia que li havia fet un reportatge, una botiga de cues de sirena. Doncs parlar amb ella, d'on li surt això, m'encanta veure la gent apassionada amb una il·lusió que és capaç de crear, d'atrevir-se i de crear. A mi això m'encanta i és el que més m'agrada de la meva feina. Això i els companys de feina que tinc, que això també, que allò que diuen no, a la tele hi ha moltes enveges, doncs no sé quina tele. Com a mínim en el Tot es mou, t'asseguro que no. I això és el millor, per mi és el millor. I també conèixer, jo què sé, també conèixer algun famós que t'agrada també mola, no? A mi m'molaria veure... Em poso molt nerviosa, tu. A mi també em passaria. Mira, em va passar una cosa una vegada que no ho havia de fer, ens va sortir que podíem fer-li una entrevista 3 minuts, connexió en directe, a l'Antonio Banderas. I jo estava fora, o sigui que la podia fer i tal, i em van dir, mira, ves a fer l'entrevista a Antonio Banderas. Així tal, de cop i volta? Perdona? Si no m'he puesto el eyeliner, com m'he d'entrevistar jo era aquest senyor. I estava super nerviosa, però també depèn molt del tarannà que tingui l'altra persona. Hi ha gent que ja és més... O sigui, tu amb aquella energia vas una mica així, no? I dius, ai, que li preguntaré. Antonio Banderas, que és tan famós. Però l'Antonio, per exemple, m'han passat amb altra gent que era podem estar en campechano, no, després? Súper! Com ha semblat? Súper campechano. Fins al punt, molt campechano i molt seductor, amb tots els respectes cap a ell, però és una persona que et mira i t'atravessa. Però a mi, a tu, a tothom. I molt educat. Fins al punt que quan vam acabar l'entrevista, ell el van entrevistar a Catalunya Ràdio, els companys de Catalunya Ràdio, i després va venir i em va dir, Míriam, un placer. La càmera, que ara no me'n recordo com es deia, la Teresa era? Teresa, un placer. O sigui, se'n recordava dels noms i va venir, després de fer l'altra entrevista, a acomiadar-se de nosaltres. Ole, Antonio, de verdad, qué barbaridad. Viva Màlaga. Viva Màlaga. Sí, no, m'ho va semblar que algun dia que el vaig sentir que semblava campechano. Molt. Clar, i a part de l'Antonio Banderas, hi ha alguna altra persona que t'hagi fet molta il·lusió conèixer? L'Àlex Ubago, L'Àlex no? Ubago. Ho vaig veure que ho vas posar a algun lloc. És que la gent no ho entén, Sí, l'Àlex Ubago, de petita la cançó aquella, no? Jo també, vaig anar al concert un dia. Jo de l'Àlex Ubago, per mi va marcar la meva adolescència. Sí, la meva I l'adolescència és un punt de la vida molt tendre i molt delicat. La me muero por conocerte, aquesta. Per exemple, doncs aquesta cançó i moltes altres, jo tenia els seus 2 primers discos que me'ls van regalar. Tu tenies 13 o 14 anys. Jo tenia, 14. Sí, por ahí. Jo vaig anar al concert amb 14 anys. Clar, jo en persona no l'havia vist mai i a mi m'havia marcat tota aquella època de l'adolescència, me les sabia totes, plorava a mars, les hormones van boges, tu ja plorant tot el dia. Els primers amors, una mica tot això, no? I a mi em va marcar molt aquella època de la meva vida. I, clar, després estava fent altres coses, tal. I quan em van dir, ve l'Àlex Ubago, em va fer una il·lusió, jo el tenia absolutament aparcat, vull dir, no sabia què estava fent, ni si feia més coses o no. Sí, vaig fer res, sí, et vas fent gran i et vas fixar en altres coses, en altres artistes i tal. Vaig tirar més, bueno, artísticament jo cap al rock, tal. Em va fer moltíssima il·lusió veure'l, moltíssima il·lusió. O sigui, me'n recordo que quan el vaig veure, poder va ser la persona que més nerviosa m'he posat, Àlex Ubago, que dius, no és el més conegut ni de lluny. I hi haurà molta gent que dirà, l'Àlex Ubago, però t'ho juro de veritat. Déu-n'hi-do, sí que ho és. A mi, quan el vaig veure li vaig dir, ¿te puedo dar un abrazo? Però jo estava com encefalograma plano absolut. Això no fa gaire, no? Aquesta noia és ruc. Va ser la setmana del meu aniversari, a més. Però va ser aquest any, no? Al maig. Li vaig fer una abraçada i quan el vaig abraçar era com si m'abracés a mi mateixa de l'adolescència pensant, ai, pobreta, tranquil·la, que no passa res. La Míriam amb Maquinensa allà. La Maquinensa plorant a l'habitació de els seus pares. I el pitjor no cal que ho diguis, tan fa. O vols dir el pitjor? No cal. És que m'ho he de pensar. Per això, tan fa.
El pitjor és la pressa que tenim moltes vegades per explicar les coses, que no les Pues podem això explicar no, com volem. clar. El pitjor és el temps, que al ser un programa en directe et diu estàs aquí, tu saludo, ve el Quim i ens fa una sopa de cireres, ¿vale? I em diuen, hola Quim, tal, avui farem una sopa de cireres, i em diuen, acomiada, i dius, a veure, com acomiadem? Jo ja titulant les cireres encara. Les cireres encara.